Molt bona nit i benvinguts a aquesta darrera velada de la 5a temporada de Folklore Valencià de Picanya. Ha arribat el moment de cloure i acomiadar aquesta temporada en la que hem tractat d'oferir una programació diversa i de l'interès del públic amant del folklore i les tradicions. Esperem haver aconseguit que hagi estat del vostre gust i que en el futur puguem seguir aconseguint-ho. Agraïm al nostre estimat públic la seva fidelitat i recolzament i hem de donar les gràcies també a l'Ajuntament de Picanya per la seva col·laboració continuada i el seu recolzament i recursos del Departament de Cultura. No volem acomiadar-nos enguany sense anomenar i demanar un aplaudiment per als tècnics del Centre Cultural Juan Arenas i Jaume Planells, que ens han ajudat molt aquestes nits. Moltes gràcies. Enguany, a més, comptem amb la col·laboració de dos patrocinadors privats que de manera totalment desinteressada i per la seva estima al folklore i les tradicions ens han volgut recolzar per dur endavant aquesta 5a temporada. Aquests patrocinadors són Caixa Popular i l'Atelier de la Seda. Moltes gràcies igualment. I finalment, però no amb menys importància, resta donar les gràcies als grups que han participat aquesta temporada. Alguns d'ells de comarques una miqueta llunyanes, però que molt generosament ens han oferit la programació de la que hem gaudit pràcticament només pel gust de vindre a Picanya i ser part de la temporada. Ha estat un plaer tractar amb tots ells i estem molt agraïts. Anem, doncs, a presentar el nostre primer convidat de la nit, el grup de danses de l'Horrat Penat. El grup de danses de l'Horrat Penat és una secció creada l'any 1958 per Josep Cervera i Grífol de la centenària entitat cultural l'Horrat Penat. La finalitat principal del grup, des dels seus inicis, és recollir els balls, les cançons i la música de tots els territoris valencians i difondre'ls pel mig de les seues actuacions, les quals li han permès al grup recórrer les terres valencianes i aplegar fins a altres territoris de l'estat espanyol. El grup de danses de l'Horrat Penat ha estrenat diferents produccions escèniques de dansa tradicional, entre les quals poden destacar Arraïls, Randes i Flocs, L'Arbre de la Pàtria, Final de segle, A Sant Roque, un devoto, o la més recent, La Dansa de la Seda, estrenada el passat 13 de novembre de 2016 en el Palau de la Música de València. Ha donat a conèixer tot allò arreplegat en les seues investigacions per mig de conferències i exposicions d'indumentària popular valenciana dels segles XVIII i XIX, realitzades en pobles de tot el nostre territori, entre les que cal destacar la primera exposició d'indumentària valenciana en la llotja de la ciutat de València, en l'any 1993. Les mostres presentades al certamen Indufesta en l'any 96, a l'espai de la Llotgeta de València en el 97 i les dues fetes en la seu social de l'Horrat Penat. Una dedicada a la indumentària del segle XIX i la titulada Al sol i al braser, indumentària tradicional valenciana de l'hivern, que es va celebrar en desembre de 2013. A l'any 2000, el grup de danses va recuperar l'antiga costum d'instal·lar una creu de maig en la frontera de la seu de l'Horrat Penat, instaurant des d'aquell mateix any la festa de la Santa Creu en la que es canten els mallos i es fan danses al carrer. Unes danses que des del passat any 2016 i després d'un temps de preparació per dotar-les de personalitat pròpia, tenen una estructura renovada, composta per una xàquera, les danses i el fandanguet, passades de dansa plana seguint l'estil de les danses populars de les comarques al voltant del Cap i Casal, i tot acompanyat des del punt de vista musical per melodies pròpies de la ciutat de València. A l'any 1983 va crear, dins de la seva estructura, l'Escola de Danses Maria Teresa Oller, que des de llavors ve funcionant de manera ininterrompuda com a mecanisme del grup de danses de l'Horrat Penat per a l'ensenyament de la dansa i la cultura tradicional valenciana. Ha realitzat gravacions per a distintes cadenes televisives, comarcals, nacionals i internacionals i ha participat a diversos festivals d'àmbit nacional i internacional. És membre fundador, a més, de la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana. Per a l'actuació d'avui, el grup de danses de l'Horrat Penat ha preparat una selecció de balls tradicionals en la que faran un recorregut del Sénia al Segura, un itinerari musical per les terres de Castelló, Alacant i València, pels ritmes de passades improvisades i peces de marcat accent escolaritzat, que iniciarem als acords d'una xota senzilla i popular a l'estil de Culla i acabarem en un bolero estructurat segons mudances del mestre Ramon Porta de València. Els deixe amb el grup de danses de l'Horrat Penat.
Voy a dar la despedida, voy a dar la despedida voy dando, que casi que es despedida, que me despido cantando, que me despido cantando.
no vengas a terminar.
Thank